Quina és la teva varietat preferida? Varietat de què, senyor? Jo sóc l'únic que fa aquí les preguntes, ho entens, recluta? Senyor, sí, senyor. T'ho agraeixo molt. Ara em pots respondre? Senyor, sí, senyor. Què et passa? Estàs nerviós? Senyor, sí, senyor. Et poso jo nerviós? Senyor. Senyor, què? Estaves a punt de dir que la teva varietat preferida és el cabernet? Senyor, no, senyor. T'ha agradat el gag que hem fet abans sobre Casablanca i el cabernet? Senyor. Senyor, què? M'agrada el cabernet. Oh, i tant que t'agrada el cabernet, no fotis! A tothom li agrada el cabernet. Segur que ets d'aquestes persones que vacila dient que la seva vinya té un microclima. Senyor, no, senyor. I una merda! Segur que a la teva vinya hi plou, neva, fa fred, calor. Segur que s'hi caguen els colons, però tu encara defenses que hi fa un clima perfecte. Quin tipus de cava veus? No veig cava, senyor. Veig xampany. No fotis! Xampany! Només veuen xampany la gent que porta un monocle a l'ull o la gent que va de gourmet. I jo no veig que portis cap monocle a l'ull. O sigui que ja sabem quina classe de persona ets. Ets un gourmet que desprecia el cava? Senyor, no, senyor. No odies el cava? Senyor, no, senyor. Segur que ets d'aquestes persones que quan tothom valora la feina que s'està fent a Catalunya, ells miren a l'estranger. No et perdré de vista.